Aquest és el nou vial de Can Batlló que els veïns han batejat amb el nom d'11 de juny de 2011 i que permet travessar per dins el recinte des del carrer Mossèn Amadeu Oller fins al carrer Parcerissa. Amb l'enderroc del mur que hi havia en aquest punt, dels 5 edificis del carrer Constitució i dels 2 blocs de l'interior del recinte, l'Ajuntament enllesteix la primera fase d'obertura de Can Batlló al barri. Era un compromís, un dels principals compromisos polítics del govern de l'alcalde Trias i del govern del districte de Sants Montjuïc. Ens vam comprometre a tirar endavant aquest ambiciós objectiu d'obrir Can Batlló al barri, de que la gent, els veïns, les entitats poguessin fer-lo servir com a espai públic i, per tant, donant resposta a una molt antiga reivindicació de més de 30 anys dels veïns i del moviment associatiu de Sants Montjuïc i de la Bordeta en concret. L'objectiu no només és guanyar espai per transitar, sinó potenciar les activitats de les entitats socials del barri, oferint-los un lloc on poder desenvolupar-les. El projecte de reurbanització culminarà amb un gran parc de 40.000 metres quadrats, on s'ubicaran diversos equipaments municipals i socials.